Fa més de 100 anys, al voltant de 1887, un oftalmòleg jueu que signava sota el pseudònim de Doctor Esperanto va veure néixer una de les seves creacions més importants després d'una dècada de treball i investigació lingüística. El doctor Lazaro Zamenhof, o doctor esperançat, es convertia en el creador de l'esperanto, la llengua planificada que més es parla arreu del món. El primer llibre on es van descriure les característiques de l'idioma va ser titulat La lingua internacia, i és que l'esperanto estava destinat a servir com l'idioma auxiliar internacional, sense ànims de substituir les llengües nacionals. A l'actualitat es calcula que uns 2 milions de persones parlen esperanto arreu del món. A Sant Cugat també se'n troben de bons esperantistes, com la Trinitat García, qui ha dedicat la seva vida a l'ensenyament de l'esperanto. L'esperanto el vaig aprendre quan tenia 12 anyets a la Unió Sant Cugatenca. Aleshores, els nanos, sobretot els castellans, que venien a colles, com ara venen de tots els països, a guanyar-se la vida aquí, aleshores començaven el tren de Sant Cugat. I venien molts. I era molt difícil anar a escola. Nosaltres vam venir, el meu pare va venir de Barcelona a Sant Cugat amb 38 cabres a peu. I llavors doncs, va ser quan el meu germà, jo em vaig anar fent grandeta, anar a col·legi era molt difícil perquè costava cèntims, però quan va entrar la República, que van fer els col·legis nous, llavors va ser quan el meu germà, jo hi vaig anar una mica, però va ser quan el meu germà em va aprendre l'esperanto. I jo, per això que molta gent han pensat, moltes vegades els estrangers, sobretot, de que jo era una bona, boníssima esperantista. No, perquè he tingut molta facilitat, perquè he tractat sempre en públic, sí. I més d'oïdo. I sentia la Concepció Pla, per exemple, la Filomena del carrer Xerric, sí. Les grans, però ella era jo una marreca. I el vaig aprendre més aviat d'oïdo que de res. Inclús avui jo diria que gramàtica, estaria una mica verda. Parlar-ho no, parlar-ho en coneix tothom. Jo diria que els països de l'est, sí. Vam anar a Bulgària, han vingut aquí moltes estrangeres, gairebé sempre he tingut estrangers, inglesos, anglesos, gent de tot arreu, perquè és això, ens ajudem molt. Zamenhof va crear un idioma basat en 16 regles gramaticals sense excepcions, un alfabet fonètic i un caràcter aglutinant, fet que permet construir sistemàticament paraules tot combinant arrels, prefixes i sufixes. Zamenhof va voler que el seu idioma fos fàcil d'aprendre i reconèixer arreu del món, raó per la qual el seu vocabulari procedeix en gran part de les llengües romàniques i en menor mesura de les llengües germàniques, eslaves i també del japonès i el xinès. Aquesta estrella, sí. Això representa, és el símbol de l'esperanto. Aquesta estrella representa els 5 continents. O sigui que aquest home, el doctor Zamenhof, que va ser un oftalmòleg, sí. Que el va fer, aquest home confiava que s'estendria per tot el món. De fet, avui, on hi ha més esperantistes és a la part africana. Els negres i tot això. A Xina és ple. Les millors revistes que s'han fet amb esperanto són xineses. És una barreja de tots els idiomes. Sobretot, n'hi ha, mira, per exemple, la mà, és el mano, igual que en espanyol. El vi, vino, igual que en espanyol. El pa és més senzill, panon. La veus? Pomo, la poma. Pera, piro. La xerisa, això, la C aquesta, amb aquest barretet, és la CH espanyola. Un any perfectament però parlar com parla el català. Però en 3 mesos ja pots tenir correspondència. Jo vaig arribar a tenir, jo parlo de 40 anys enrere, però jo vaig arribar a tenir 15 corresponsals en 15 països. Jo em llevava a les 6 del matí per anar a vendre, perquè he viscut 45 anys a Sants, a Barcelona. Però jo què va? Jo em passava fins a les 2 i les 3 escrivint, que encara no puc fer-ho amb el Dichos Pars i Parkinson, però jo em passava la nit contestant els meus corresponsals. I he estat més de 25 anys, jo crec, escrivint-me
amb un metge japonès, que ara, des de que ha passat això, amb un doctor, que era el director de l'hospital de Japó, des de que ha passat això, que no sé res, que deu ser mort. Tot i no tenir caràcter oficial a cap país, l'esperanto ha estat reconegut per diversos organismes internacionals, com l'ONU i l'UNESCO, però l'existència de l'idioma i dels que l'han defensat no ha estat sempre un camí lliure d'obstacles. A mitjan del segle XX, els governs totalitaristes i feixistes van perseguir i prohibir l'esperanto després que aquest fos utilitzat i difós pel moviment obrer arreu d'Europa. Mentre Stalin el va denunciar com la llengua dels espies, l'Adolf Hitler el va titllar com l'idioma vehicular de la conspiració jueva, fet pel qual els esperantistes van ser perseguits durant l'Holocaust. Jo, tot el meu afany és que no desaparegui, que continuï, perquè ja que el meu company va ser assassinat i ha de pensar que tota la família de Samenhof, sí, dels que van fer l'esperanto del doctor Samenhof, gairebé tots van morir als forns crematoris alemanys. L'esperanto ha estat l'eix entorn al qual ha girat bona part de la vida de la Trinitat. Tant és així que, en arribar a Sant Cugat, va decidir abanderar l'ensenyament d'aquest idioma a la ciutat. Quan jo vaig venir de Barcelona, que vaig estar i viscut 45 anys a Sants, i quan vaig venir de Barcelona dic, no és possible que a Sant Cugat no hi hagi esperanto. I vaig ser com vaig començar. Vaig ser molt ben rebuda a l'Ajuntament, però sí, molt. Sí, va iniciar vostè. Sí. I per això li vaig posar el nom d'ell. Sí. Grup Esperanto Josep Anglès. I he estat molts anys presidenta. Ara m'han fet presidenta honorària, si no en quedem. Però fins ara he sigut la presidenta del grup. Jo ja dic, a mi ha sigut la meva vida. Una vida que anys enrere va plasmar en un llibre titulat La meva vida, la meva gran lluita i el meu puntal. Ara aquesta obra, que amaga tantes emocions per la Trinitat, busca ser editada per tenir la difusió que mereix. Vaig estar molt temps al llit perquè no podia caminar. I ho feia més que res a les nits, i ho feia amb llàpids. No, el que em falta és, jo vull mirar, per això vull mirar el conseller de Cultura, a veure si tinc la sort de que m'ajudin una mica i poder editar. Pues no m'ha donat audiència encara. No. Amb tants anys com porto, més de 30 anys ocupant-me de l'esperanto, encara estic... mai m'havia passat el que em passa ara. Mai. L'esperanto és actualment un idioma completament desenvolupat que disposa d'una comunitat de parlants a escala mundial. Esperantistes com la Trinitat encara avui continuen lluitant pel seu ensenyament i difusió. Animin-se, l'Ernie Esperanto, estàs fatsila.